Avui, 19 de novembre, és el Dia Mundial per la Prevenció de l'Abús Infantil. Al món es calcula que un de cada cinc infants i adolescents pateix abusos sexuals. A Catalunya actualment no tenim la xifra exacta, tot i que existeix el compromís per part de la Generalitat de calcular-ho segons la Llei de Protecció a la Infància. De fet, aquesta mateixa tarda hi ha hagut una concentració davant del Parlament de Catalunya per reivindicar que l'abús sexual a menors és una realitat encara molt present avui dia i per denunciar el tracte i la gestió pèssima, segons els organitzadors, per part de la justícia. Una concentració convocada per la plataforma Una de cada cinc, un projecte tirat endavant per tres noies joves supervivents d'abús sexual a la infància i a l'adolescència. Avui ens acompanyen dues d'elles. Una d'elles és la cardedeuenca Carme Diaby. Bona nit, Carme, com estàs? Bona nit. Què tal? I comptem també amb la Fàtima Valde, que es connecta des de Barcelona. Bona nit, Fàtima. Bona nit, Marta, bona nit. Ai, bona nit, Maria. Gràcies. Moltes gràcies a les dues. Per entrar, tot just suposo que heu arribat ara de la concentració i per posar-nos una mica al dia en una jornada tan important com aquesta. Si us sembla, aprofitem també per enviar una salutació a la tercera de l'equip, la Mònica Morlans, també de Cardedeu, que també és l'altra persona que ha treballat amb vosaltres per tirar endavant tot aquest projecte. Així que salutacions des d'aquí a la Mònica. Som-hi, doncs. En primer lloc, m'agradaria saber què us va animar a tirar endavant aquesta plataforma, perquè suposo que no ha de ser gens fàcil aixecar la veu com a víctima i, a més, agafar forces per engegar un moviment d'aquest tipus, amb aquesta predisposició. Com us vau conèixer i com va començar tot això? Doncs... Sí, Carme? No, Fàtima, sí. Sí, digues. Fàtima, endavant. Vale, perfecte. Doncs la cosa és que, bueno, la Carme va sortir en un programa de TV3 explicant la seva història com a víctima i supervivent d'abusos sexuals i llavors em vaig animar a parlar-ne jo també, no? Em vaig sentir molt identificada. Jo portava en silenci molts anys i la veritat és que el programa de la Carme em va animar bastant a trencar el silenci i a donar veu a aquella nena, no? que va guardar silenci durant molts anys. Llavors, la Carme i jo ens coneixíem d'adolescents, però tampoc és que tinguéssim una gran amistat, no? No ens parlaven de tant en tant, però això és el que ens va fer unir-nos i empoderar-nos. Més endavant va arribar la Mònica, una altra víctima i supervivent d'abusos sexuals durant la infància, i a partir d'aquí, doncs, les tres ens vam empoderar mica en mica i ens vam donar com tot el recolzament i vam creure que era molt necessari parlar-ne del tema. Fàtima, d'alguna manera tu veus a la Carme en aquest programa i t'anima, suposo que l'escrius, us poseu en contacte i engegueu aquest projecte. Carme, tu d'alguna manera vas fer ja aquest pas previ de sortir en aquest programa. No sé si ho havies dit abans de la teva aparició al programa o va ser precisament una manera de fer-te forta i explicar tot el que t'havia passat. Sí, jo ho havia, feia ben bé un any que ho havia explicat a la meva família. I degut a la reacció que va tenir els meus pares i, bueno, i tot el meu entorn, doncs vaig pensar que era necessari poder explicar-ho i poder ajudar altres víctimes. I la veritat és que, ostres, quan va sortir el programa em vaig donar compte de que la situació encara és molt greu, no? Perquè jo pensava que, bueno, doncs, al final, o sigui, les estadístiques són molt, molt, molt elevades. Un de cada cinc és molta gent, són molts menors i al sortir programa em vaig donar compte, no, de quanta gent al meu voltant havia patit abusos sexuals i quantes amigues, no, amb les quals havia compartit tota una vida i adonar-te que elles també ho havien patit, no, com jo. I això crec que ha fet que sortís aquesta campanya. D'aquesta manera us organitzeu, us poseu en contacte les tres i decidiu tirar endavant aquesta plataforma. Com a plataforma, com a associació, quin és el vostre objectiu? Cap on aneu, d'alguna manera? Doncs, bueno, nosaltres hem començat amb un projecte. Nosaltres vam començar a plantejar-nos una mica quina era la forma que volíem donar. Llavors, estem començant una mica amb el projecte, amb una mica la descripció de qui som, què volem fer, quins objectius tenim. I més endavant tenim com diferents objectius, no? Els de curt termini i els de llarg termini.
Sí que és veritat que en un futur ens agradaria ser alguna cosa més que un projecte, òbviament, i donar doncs, molta més veu i molta més força en aquest projecte, però de moment estem començant i definim una mica la minicampanya, no? De moment teniu en marxa una pàgina web. Carme, sisplau. Sí. Bueno, també un dels objectius és que les víctimes es puguin sentir identificades amb nosaltres i que puguin parlar i puguin trencar el silenci, que això és el més important. I que vegin que no estan soles, que hi ha... aquest 1 de cada 5, no? Hem de fer pinya i hem de sortir endavant i sobretot doncs, lluitar pels drets dels nens. I també els objectius que tenim és entrar a les escoles, fer xerrades, estar a tot arreu per poder parlar-ne i trencar doncs, aquest tabú, no? De poder parlar i poder fer una conversa amb tothom perquè, bueno, per visualitzar-ho i perquè vegin que la millor força per combatre aquesta gent que pederasta doncs, és parlant, no? I per això crec que aquesta campanya és molt important. Vosaltres potser haguéssiu agraït en el seu moment tenir alguna persona a prop que d'alguna manera sí, que amb la que poguéssiu empatitzar i amb qui sentir-vos amb la confiança d'explicar-vos. Aquest seria d'alguna manera el què del que podeu aportar com a plataforma i obrint-vos d'aquesta manera? Totalment. Sí. Jo em vaig sentir molt sola perquè primer de tot quan estàs patint aquests abusos no saps ni el que està passant. O sigui, tu penses que inclús que el que t'estan fent és normal. Llavors, jo no vaig tenir cap referent, tampoc a les escoles a mi ningú em va dir la paraula abús sexual. Clar, una de les preguntes que vam fer a la nostra campanya per les xarxes socials va ser a quina edat has escoltat aquestes paraules, no? I molta gent deia a partir dels 12, a partir dels 13. I crec que és molt important que els nens que neixen sàpiguen que tenen dret al seu cos. Ells són els que han de decidir qui toca, qui els hi toca i qui no, no? A partir d'aquí, doncs, pots crear un entorn que afavoreix i que perquè si et passa alguna cosa ho pots dir, no? Perquè jo aquest entorn no el vaig tenir i per això no vaig poder dir res, no? Ojalà hagués tingut algú perquè em digués, mira, que em digués, Carme, mira, doncs, això que està passant no està bé i a partir d'aquí jo poder parlar. És una cosa que s'acaba com normalitzant, no? D'alguna manera, en segons quins entorns. Parlàveu d'una de cada 5, és realment una xifra molt elevada. I segons la vostra pàgina web, s'estima que només es denuncien un 15% dels casos. No sé d'alguna manera aquestes xifres, d'on heu pogut extreure-les o de quina manera teniu aquesta consciència, perquè una de cada 5 és realment una quantitat molt elevada. Totalment. Nosaltres, a partir de nosaltres reunir-nos i de més, vam voler cercar una mica més doncs, estadístiques, no? I veure realment quina era la problemàtica, que és evident que existeix, no? Però sí que és veritat que ens vam informar una mica de les estadístiques, sobretot per també informar a la resta de les persones de que no és una problemàtica que ens estigui passant a 3 persones i a 5 persones més. No, no. Hi ha una estadística, uns estudis, que òbviament no hem fet nosaltres, sinó que les hem cercat i també ens serveix una mica doncs, per això, no? Per fer com aquest crit a la societat de existeix una estadística molt elevada de menors que pateixen abusos sexuals i tot el que comporta, no? Des de les denúncies a denúncies que no s'arriben a fer, denúncies que es paren en un punt i no segueixen, etcètera, etcètera. Que no sé si ens podeu explicar una miqueta en què ha consistit, parlàveu d'una campanya inicial des de la pàgina 1 de cada 5. No sé si ens podeu explicar una miqueta en què ha consistit aquesta campanya. Val. Doncs, aquesta campanya ens agradaria, o sigui, que pogués ser una plataforma on tant no només les víctimes, sinó les famílies, els amics, les parelles, puguin explicar com se senten, no, amb aquest problema, perquè al final crec que l'entorn de la víctima també té dret a poder explicar-se i té dret de poder sentir-se també dintre del procés, no? I
I bueno, jo també me n'he donat amb la Mònica, no?, i amb la Fàtima, que hem estat parlant molt, de dir, no és només la nostra veu, no? Ojalà, doncs, també a aquesta campanya, doncs, puguem transmetre, no?, com se sent, doncs, una parella o el que sigui, no? I penso que és molt important. Això amb el que ens agradaria fer a les xarxes socials, no?, de donar veu a les famílies o amics. Per això m'ho vaig preguntar també, no?, en el vostre entorn, d'alguna manera, en el moment en què heu decidit exposar les vostres històries, tothom s'ha sabut col·locar. Imagino que no és senzill, com deies, a vegades els mateixos familiars també necessiten parlar del tema. No sé, en el vostre cas, quina és la situació, ho han pogut resoldre d'alguna manera. Digues, Carme. No, Fàtima, digues. Ah. Parlaves una mica, o sigui, ens preguntaves sobre una mica la situació de la nostra família, com ho va patir. Exactament. Vale. O sigui, una mica, d'alguna manera, la Carme ens feia reflexionar sobre que a vegades també cal crear un espai on les famílies o les parelles també puguin compartir, perquè d'alguna manera suposo que és una informació que ve que a nivell familiar i a nivell d'unitat, doncs, s'ha de gestionar també. No sé en el vostre cas, el vostre entorn, d'alguna manera, com ho va rebre. Totalment. De fet, nosaltres com a minicampanya, com a 1 de cada 5, no? Com les 3, sempre fem, tractem bastant el tema del nostre entorn, de com afecta, no? Nosaltres som les víctimes i supervivents d'abusos sexuals, però evidentment, quan jo li explico a la meva mare, hi ha un xoc, hi ha un moment de crisi familiar a nivell de no se sap com actuar, s'actua però no hi ha recursos per ajudar, no? També comentaves el tema de les parelles, no? Al final queden com tot el teu entorn, doncs, esquitxat una mica del que et passa a tu. I és totalment normal, no? Des de les coses bones, quan passen, la teva família se n'alegra, doncs quan passen coses dolentes, doncs totalment el mateix. Llavors, sí que és veritat que nosaltres fem bastant esment a com ho pateixen les persones que ens envolten, i també volem com reivindicar una mica la poca ajuda que té aquesta gent, no? Sobretot la gent familiar, la gent amb la que vius, amb la que convius, com ja puguin ser, mares i pares o parelles. Llavors, al final, no només nosaltres tenim una lluita, sinó que el nostre entorn també té una lluita constant. Avui ha sigut, heu fet aquesta concentració. És un dia... Carme, perdona, digues. No, jo volia dir que en el procés de quan jo vaig dir, per exemple, la meva mare i el meu pare s'han sentit molt sols, perquè ells no... O sigui, han pogut parlar amb la família o amb el que sigui, però sí que és veritat que doncs a fora han trobat molt a faltar ajuda, no? Com deia la Fàtima, ajuda d'altres pares, altres... O sigui, no hi ha una associació de pares, de víctimes, de supervivents, d'abús sexual, ojalà, saps? Llavors crec que és molt important això, perquè al final és el benestar de tots, perquè si la víctima no està bé, és que és totalment normal que la família tampoc estigui bé, no? Mhm. I crec que també una de les coses que demanem i que sempre denunciem, no?, de que se'ns escolti a tots, saps? A tots, i que les ajudes psicològiques i les ajudes terapèutiques siguin per tots. Això és una bona pregunta. Existeixen ajudes en aquest sentit? Vosaltres heu pogut rebre algun tipus d'ajuda o seguiment en el moment que heu decidit explicar-ho? O d'alguna manera és una cosa molt bé, com ja ha passat? Sembla que ja t'has de fer tot. Existeix un seguiment públic a nivell d'administració, institucions? En el meu cas, jo sí que vaig anar al psicòleg durant 6 anys i que em va anar molt bé. De fet, jo no hi volia anar. O sigui, estava sempre deia no vull, però la Carme, que és la meva padrina i la primera persona que es va enterar que m'havien abusat, doncs ella, el primer impuls va ser portar-me a un centre i bueno, perquè pogués tractar i pogués adonar-me de que sí o sí havia de sortir d'aquest pou, perquè si no, malament. I de fet estic molt orgullosa, perquè sé que si no hagués sigut per aquesta ajuda psicològica, jo a dia d'avui no estaria aquí. Segurament que no estaria aquí. Perquè jo, aquella nena de 18 anys que va entrar a teràpia, no té res a veure amb la que sóc a dia d'avui.
Fàtima, en el teu cas, que potser ha sigut més recent, no sé si has obtingut ajuda d'algun tipus, te l'has buscat per la teva part o a nivell institucional hi ha un recolzament en aquest sentit? Jo, el meu cas és totalment diferent al de la Carme. Jo em vaig trobar en un moment en el que ja portava doncs, molts anys de la meva vida en silenci i la veritat és que sí que se'm va recomanar fer doncs, un seguiment, una teràpia, però sí que és veritat que econòmicament no m'ho podia permetre. Tant jo com a Fàtima, persona que portava doncs, X anys treballant, com a nivell familiar. Llavors sí que és veritat que a partir d'això em vaig desmotivar i sempre ho diré, no? La meva miniteràpia ha sigut pues, la campanya, no? el tenir el recolzament de la Carme i de la Mònica, però sí que és veritat que en el meu cas jo no vaig poder fer aquesta teràpia, aquest seguiment pel tema econòmic. Entenc per això que a nivell públic no existeix un tipus de recolzament en aquest sentit, no existeix cap servei, ho desconec, si existeix algun servei de suport a les persones que han passat per aquest tipus d'abusos. O sigui, on jo vaig anar va ser Vicky Bernadet, que és l'associació, bueno, de fet és com la pionera de Catalunya, o sigui, la top. I clar, al principi sí que jo havia de pagar perquè, bueno, doncs és una associació privada i bueno, sí o sí. Però llavors jo vaig demanar una subvenció i a partir d'aquí, doncs, va ser gratuït. Però, bueno, jo crec que igualment el tema de l'abús és que no hauríem d'invertir ni un euro per tenir atenció psicològica. Ja prou hem tingut amb totes les nostres experiències que a sobre, no? Que, bueno, per això crec que també és una de les coses que demanem, no? De que tot passi per el sistema mèdic, bueno, perquè no pogués, no sé, perquè no tinguem que pagar i que això ha de ser públic sí o sí. És que si no, no sé, no hi ha una cura, diguem, saps? De la societat, crec. Precisament entenc que et deies, no?, que és una de les coses que reclamava o havia sigut aquesta concentració. És el moment, expliqueu-nos d'alguna manera què és el que reclameu en aquest sentit, quines mesures més concretes considereu que no està fent correctament la Generalitat de Catalunya. Doncs hi ha bastantes coses que reivindiquem i que en el dia d'avui hem intentat doncs, reivindicar, no? Com des del que estàvem parlant ara mateix, des de les ajudes i els seguiments que poden fer, que sí que és veritat que existeixen, però sí que és veritat que com en el meu cas, per exemple, que no m'ho vaig poder permetre econòmicament, doncs a nivell educatiu, a nivell jurídic, o sigui, al final reivindiquem com un conjunt de coses que fan que existeixi aquesta problemàtica i que al final existeixi un silenci i un victimitzar a les víctimes. No? Si comencem des d'una base que per nosaltres, per exemple, és l'educació, la sensibilització a la societat i deixar ja per fi una societat patriarcal, doncs a partir d'aquesta base podem anar construint com una piràmide i poder trobar una solució per aquesta problemàtica com són els abusos a menors. Però sí que és veritat que, bueno, no sé si t'he respost més o menys el que ens estaves preguntant, és que al final hem volgut reivindicar com un munt de coses que creiem que són molt base i que aquesta base està fallant. Llavors no podem construir una piràmide amb la finalitat que volem. Una de les coses que posa la vostra web, que precisament dèieu que reivindicàveu, era aquesta falta de xifres exactes a Catalunya, no? Sembla que aquest 1 de cada 5 és una xifra mundial. Sí. Sembla que hi ha un compromís per part de la Generalitat per fer, d'alguna manera, estudis que puguin determinar realment aquestes xifres, però que no s'està fent. Per què creieu que no s'estan fent? Perquè jo crec que no s'està escoltant els infants i que hi ha tot el circuit que ha de passar un nen a l'hora d'explicar-ho és, o sigui, se sent molt victimitzat i al final el que fa és o no denunciar o dir que no ha passat, o sigui, que no ha passat res, no? I penso perquè, bueno, jo m'he trobat amb casos de menors que han contactat amb nosaltres o que m'han explicat per experiències d'haver-ho explicat a l'àmbit escolar i adonar-se que estan molt sols, que la professora, per exemple, ha canviat d'actitud, no? I penso que també
És això, que al final no acaben d'arribar les denúncies i que si algú denuncia també se'l victimitza, també tal, i a vegades, molt, bueno, a vegades no, 7 de cada 10 denúncies es retiren. Com pot ser això? Saps? O sigui, això vol dir que no s'està tractant bé el tema i que no s'està donant la importància que realment cal. No, no sé, jo ho veig així. 7 de cada 10 denúncies retirades són moltes denúncies, vol dir que hi ha d'alguna manera aquesta intenció, però és evident que existeix una por, no?, quan es posa la denúncia però de seguida es retira. Sí, és evident. Mira, quan jo vaig denunciar, primer de tot em van ficar la por de si el delicte que havia fet aquest home estava prescrit o no. Tu imagina't estar anys, anys i anys callada i en el moment que decideixes anar a comissaria, explicar-ho, explicar tots els detalls, que ja és molt, molt, molt dolorós, no? Que et diguin que possiblement no tiraria endavant perquè no sabien si havia prescrit o no el delicte. O sigui, tu imagina l'angoixa que vaig haver de passar durant mesos perquè em diguessin alguna cosa, no? A més, vaig passar proves psicològiques dintre del procés. Aquest home en cap moment va passar proves psicològiques, la vaig haver de passar jo. O sigui, crec que és constantment, constantment t'estan victimitzant i et fan sentir vulnerable i et fan sentir que no tens la veritat, que estàs mentint, no? I si no ets suficientment forta, és que tu mateixa acabes dient, mira, paro, fins aquí. No? Igual que els menors, si els menors doncs, denuncien, se'ls fa declarar moltes vegades. Estan declarant que constantment o a la policia o al doctor o al no sé què, i és normal que al final el nen es cansi i digui és que no ha passat nada, era mentira, no? Perquè no vol sentir-se una altra vegada explicant la història traumàtica que ha passat, no? I això ho hem de tenir molt en compte, no? Per això també, dintre la que denunciem és la única, o sigui, que s'ha de denunciar o s'ha de declarar una vegada. O sigui, un menor és que no pot declarar 5 vegades. No pot ser això. O sigui, crec que hem de començar a canviar tots aquests mètodes. Carme, Fàtima, impressionant el vostre testimoni. Moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres la vostra experiència i, sobretot, moltíssimes gràcies per aquest moviment que esteu començant, perquè bé, penso que és de vital importància que algú doni passes en aquest sentit. Moltes gràcies i més per acompanyar-nos un dia com el d'avui, també, després que deu haver estat llarguíssim. Així que compteu amb nosaltres i moltíssimes gràcies per participar aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Sí, sí. Moltíssimes gràcies també, espectadors, per seguir-nos aquesta nit. Nosaltres tornarem dijous que ve amb una nova entrevista en aquest format de tertúlies confinades des del Cardà Informatiu. Gràcies i bona nit.